Doncs ens acompanya el diputat Joan Mena, portaveu de Catalunya en Comú i diputat a Madrid d'en Comú Podem. Bona nit, Joan. Hola, molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. No sé si segueix l'evolució d'aquest recompte dels Estats Units, si amb interès o... Sí, jo crec que com tothom, no? El seguim esperançats de que per una vegada per totes ens puguem treure de sobre un president que ha sigut racista, que ha sigut negacionista i que ha avalat totes les teories de la conspiració, però personalment també profundament preocupat per la degradació de les institucions a la que aquest senyor les està portant, no? Segurament és una de les formes de fer de la ultradreta, jo la visc en el Congrés dels Diputats amb la ultradreta que tenim allà, d'alguna manera degradant també el paper que han de tenir les institucions, que al final és el que ens queda també al conjunt de la ciutadania, no? Creure en les institucions i per tant creure que estan al servei de la ciutadania. Escolti, acaba d'arribar vostè de Madrid, hi haurà pressupostos de l'Estat abans de final d'any? Jo sóc optimista, jo crec que aquesta vegada podem tenir uns pressupostos generals de l'Estat, crec que els comptes que s'han presentat objectivament són uns comptes que per primera vegada aposten clarament per una inversió social, són els pressupostos amb més inversió social dels últims 20 anys i que a més són uns pressupostos que fan que Catalunya sigui protagonista. És a dir, fins ara gairebé tots els governs de l'Estat havien maltractat en termes d'inversions a Catalunya, ara per primera vegada tindrem uns pressupostos que destinen en relació al pes poblacional que té Catalunya, no? Si s'aproven... Però no s'arriba al 19% de PIB, no? S'arriba, hem passat del 13% que s'invertia a Catalunya al 16,5%, que és més o menys el pes poblacional que té Catalunya. Aquells pressupostos frustrats era el 16,9%, no? Bueno, aquests pressupostos jo crec que estan dissenyats, com deia, en funció del pes poblacional de Catalunya. Tenim, com et deia, 2.400 milions d'euros per inversions a Catalunya, que crec que és una xifra que hem d'aprofitar i que, per tant, d'alguna manera intentarà acabar amb aquest desequilibri que hem tingut d'inversions en els últims anys i que hi ha una xifra, per exemple, que a mi és la que em motiva més i la que més optimista em fa. Hem passat de 93 milions d'euros d'inversió en Rodalies a 433, que al final les Rodalies és el mitjà de comunicació que utilitzem els treballadors i les treballadores d'aquest país quan han d'anar a treballar a primera hora del matí. Per tant, això és veritat, important. però no sé mai què passa, que una cosa és com allò, les promeses, jo et donaré, et trauré a passejar, que després a l'hora d'executar els pressupostos, secularment, això no s'acaba concretant, és a dir, tots aquests milions haurem de veure-ho, no? Haurem de fiscalitzar-ho, a veure si... Jo crec que aquest és el compromís que tenim també des d'en Comú Podem, no? Ja hem fet la primera part del que ens vam comprometre, que és tenir uns bons pressuposts pel conjunt de les classes populars de l'Estat, però també uns bons pressupostos per Catalunya, i ara hem de garantir que s'acabin executant, perquè si no al final el que fan els governs és també una mica enredar a la ciutadania i no estem aquí per això. I tant que no. Escolti, hem vist que s'han presentat 7 esmenes, fins a 7 esmenes a la totalitat. En el cas de formacions de Catalunya, Junts per Catalunya i la CUP veuen motius econòmics i polítics per tombar aquests pressupostos, mentre que des d'Esquerra Republicana sostenen que bloquejar els pressupostos d'entrada és irresponsable. Amb qui els aprovaran? Amb Esquerra o amb Ciutadans? Home, jo crec que el que hauríem d'intentar aconseguir és aprovar aquests pressupostos amb la majoria que va facilitar també la investidura d'aquest govern. Jo crec que és un govern de coalició progressista. Ciutadans ha fet molta gesticulació durant tot aquest debat de pressupostos perquè tenia un objectiu que és arraconar el que representava Unides Podemos i en Comú Podem en les polítiques de l'Estat. Crec que si veiem aquests pressupostos queda demostrat que han fracassat en el seu intent. Per tant, si la senyora Arrimadas el que pretenia era impugnar l'estratègia del senyor Rivera d'anar a fer-se la foto de Colón amb la dreta i a la ultradreta, ha fracassat estrepitosament, perquè aquests són uns pressupostos socials amb una molt bona inversió social i que pensen en els treballadors i les treballadores. Per tant, potser li hagués servit més per impugnar aquesta estratègia que va fer el senyor Rivera, trencant els governs de Múrcia, d'Andalusia o de Madrid que té amb la dreta i amb la ultradreta. Escolti, en aquestes reunions prèvies, els responsables del govern s'han reunit amb el PDeCAT, amb els diputats del PDeCAT, però no amb els de Junts per Catalunya. Per què, si realment busquen els màxims suports? Jo crec que Junts per Catalunya ha entrat amb una estratègia de frontisme que no ens interessa a ningú.
als catalans i les catalanes no ens interessa aquesta estratègia de frontisme en la que ha entrat Junts per Catalunya, que jo no entenc. I el millor és no convocar-los? Jo primer de tot agraeixo la sinceritat que, per exemple, va tenir la senyora Laura Borràs quan va dir que no li agradava la fiscalitat d'aquests pressupostos. Hem aconseguit també que es pugi l'IRPF un 3% a les grans fortunes, a qui cobren més de 200.000 euros com a gran fortuna, no? Ja sabíem que no li agradava perquè ens va passar una cosa semblant en la negociació de pressupostos al Parlament de Catalunya, que segurament recordaràs, no? L'acord al que vam arribar Esquerra Republicana i En Comú Podem, qui més el va criticar sospitosament va ser Junts per Catalunya. Per tant, nosaltres ja érem coneixedors, no?, que aquesta fiscalitat justa que defensem des d'En Comú Podem no agradava a Junts per Catalunya. Però aquesta setmana també hem vist com aquest frontisme fins i tot ha anat a elements que jo pensava que no arribarien mai, no? Hem vist com han intentat d'alguna manera també dinamitar la unitat que teníem entorn a la immersió lingüística, entorn a la llengua. Ara hi entrarem, això també. Ara hi entrarem, perquè és una altra de les notícies d'aquesta setmana generades a Madrid. Escolti'm, però a propòsit d'això, llegia avui una anàlisi de Mariano Guindal, que és un vell periodista que treballa a La Vanguardia, que quan jo era corresponsal a Madrid ell ja hi era en qüestions econòmiques, i deia que l'autèntica pujada fiscal es produirà als exercicis 2022 i 2023. Deia ell, quan s'hagi de començar a reduir el dèficit i pagar el deute que es vagi acumulant. Deia, cuando veas las barbas de tu vecino mojar, por las tuyas a remojar, vaya, afeitar, pues las tuyas a remojar. És a dir, que considerava aquest analista que potser no és moment de pujar impostos. Home, jo crec que sempre és moment de pujar impostos a les grans fortunes, que és la diferència amb la que nosaltres hem encarat aquesta negociació. Evidentment, a les classes populars no té cap sentit, no?, una pujada d'impostos, perquè ja van prou asfixiades, no?, ara. Però hi ha gent que fins i tot li estan funcionant molt bé les coses. Hi ha grans fortunes que jo crec que haurien de ser suficientment solidàries com per poder fer un esforç encara més gran del que fan per poder aportar a través dels impostos, perquè això es repercuteix en serveis públics. Jo crec que ara, per exemple, parlant d'aquests impostos, incrementem la inversió en sanitat pública fins a 3.000 milions d'euros, per tant s'incrementa un 151%. Aquest diner ha de sortir dels impostos i, evidentment, ha de sortir de les grans fortunes. Per tant, jo crec que és un element de solidaritat que les grans fortunes aportin més impostos i que vagin destinats, per exemple, a la sanitat pública. I els anys 2022-2023 serà una pujada generalitzada per tothom? No, el compromís que tenim des d'En Comú Podem i també des d'Unides Podemos és apujar els impostos a les grans fortunes, no fer difícil la vida dels treballadors i les treballadores. Jo crec que ho hem demostrat. Hem aconseguit un escut social que ha aconseguit que moltíssimes famílies treballadores del conjunt de l'Estat poguessin arribar a final de mes i, evidentment, això té molt a veure amb la protecció social que defensem des d'una força com la nostra. Deia Felipe González que aquests pressupostos només tenen com a única finalitat complir el pacte que garanteix el govern de coalició entre vostès i el PSOE. Bueno, jo crec que de Felipe González ja fa molt de temps que no podem escoltar gaire el que diu perquè no és gaire progressista allò que diu. Jo crec que el compromís d'aquest govern de coalició és governar perquè el conjunt de les classes populars de l'Estat puguin arribar a final de mes, i crec que s'ha demostrat. Es va demostrar en com es va gestionar tota la crisi, una crisi mundial que ningú no s'esperava i que jo crec que es va donar una resposta important amb aquest escut social que va permetre que molts treballadors i treballadores s'acollissin als ERTOs, que els autònoms poguéssim arribar també a final de mes, segurament amb totes les mancances. S'ha pujat la quota dels autònoms? Bueno, s'ha pujat la quota dels autònoms precisament pel que deia, perquè van també acompanyades d'ajudes als autònoms i no a tots els autònoms els hi està funcionant la cosa de la mateixa manera. Per tant, crec que al final els impostos és una mala pedagogia explicar que els impostos no són bons pel conjunt del país, sinó que el que hem de fer és una bona redistribució de tot aquest diner públic i, per tant, que arribin a aquelles famílies que ho estan passant pitjor. La llei de pressupostos és segurament la llei més important que aprova un govern, la que defineix de quina manera es distribueixen les polítiques que vol aplicar. No sé si l'augment de la Casa del Rei és del seu gust, si és molt progressista o poc en aquest moment, no.
o els augments en defensa, també. Jo li puc explicar l'augment de la Casa del Rei, que els mitjans de comunicació... Ens hi fixem. Bueno, però és que a Madrid, per exemple, els de la dreta s'han fixat en que la partida més important de la Casa Reial es va congelar, però bueno, en el sentit de que s'incrementa aquest 6% Aquest un 6,9%, no? Per actualitzar el sou dels funcionaris de la Casa Reial. Dit això, per mi la millor partida per la Casa Reial serien 0 euros. Jo el que vull és que no hi hagi Casa Reial. Jo el que vull és una figura d'un cap de l'Estat que sigui escollit democràticament i no una figura que vingui per termes d'herència, hereditària. No només pels casos de corrupció de la família reial. Que avui hem tingut un altre, no? Anem a un cas de corrupció de la família reial per setmana, no? No només pels casos de corrupció. Aquesta setmana 2. Que ja hem vist que no és un cas personal, que no ens havíem fet entendre, ens havíem volgut vendre, que és que hi havia un corrupte, que a sobre és el que s'ha fugat, que l'havíem d'apartar i aquí pau i després glòria, i hem vist que gairebé això és pràcticament una trama familiar, no? Per tant, la millor partida a la Casa Reial serien 0 euros, perquè el que hem d'apostar és per una república que esculli el cap de l'Estat de forma democràtica, com passa doncs a molts països del nostre entorn. En defensa, aquest augment segueix el 4,6%, 9.409 milions d'euros, seria una partida justa i adequada. Home, a mi m'agraden més les partides que van destinades a la inversió social, a garantir una transició ecològica, a apostar per la sanitat pública, jo sé que això vostè ja m'ho dirà. Però et dic, evidentment formem part d'un govern de coalició on nosaltres som, en la correlació de forces, no som la força majoritària, per tant no hem aconseguit tot el que ens hagués agradat. Si la cosa fos al revés, és a dir, si Unides Podemos i En Comú Podem fos la força majoritària d'aquest govern de coalició, segurament aquestes partides no serien les que són i segurament les partides d'inversió social i les partides de transició ecològica, d'un model productiu diferent i d'aconseguir una sanitat pública finançada com s'ha de finançar i blindar l'educació pública, estarien d'una altra manera, però tot i això, formant part d'un govern de coalició, com dic, amb una correlació de forces que és la que és, jo sóc molt optimista i estic profundament satisfet per uns pressupostos que crec que s'adapten a una necessitat com la que tenim. Perquè el que hem intentat és no només fer front a les conseqüències de la Covid, sinó també mirar cap a l'horitzó i posar, a preparar el terreny de cara al futur d'un país que ha de ser més plurinacional, un país que ha de ser més verd, que aposti per la transició ecològica, que aposti per un canvi de model productiu i que aposti per la cohesió social i per blindar l'estat del benestar. Ens deia vostè ara que acaba d'arribar també que hi ha hagut comissió d'educació, d'ensenyament. Portem tot un parell de setmanes amb la ponència de la nova llei d'educació i també amb la LOMLOE. La LOMLOE. Sí. O llei CELA, també es diu, que jo crec que una part s'hauria de dir llei MENA, si més no, perquè sembla que vostè també ha tingut un paper important en el blindatge de la immersió lingüística. Sí, jo d'això estic profundament content, satisfet i il·lusionat. Jo crec que hem treballat moltíssim, no només jo, sinó jo vull agrair també a Esquerra Republicana, al Partit Socialista, tota la feina que hem fet per poder blindar el model d'immersió lingüística a Catalunya. És un dels compromisos amb el que ens van presentar a les eleccions des d'en Comú Podem, és una de les apostes també que jo he defensat moltes vegades i alguna vegada he vingut aquí a explicar-lo des de la tribuna del Congrés dels Diputats. Per tant, veure com els més enfadats per poder treure endavant aquest blindatge del model d'immersió lingüística són precisament els adversaris de la immersió lingüística, doncs t'acaba de donar una satisfacció, perquè crec que al final el que hem fet és un treball en benefici de la cohesió social i de la igualtat d'oportunitats que jo, que he viscut la immersió lingüística en primera persona, primer com a alumne, després com a professor i ara com a diputat al Parlament i al Congrés, em sembla que és un dels millors sistemes per garantir aquesta cohesió social i aquesta igualtat d'oportunitats. Ajudi'ns a entendre el que ha dit Junts per Catalunya, que denunciava que aquest redactat pactat entre vostès, el PSOE i Esquerra, diuen deixa la immersió a la intempèrie. Demanen que es posi explícitament que són les comunitats autònomes les qui decideixen sobre la llengua en què es fan les classes o bé que no se'n faci cap referència. Això es pot incorporar? Creuen que vostès els podran sumar a aquest acord? Jo, sincerament, l'única explicació que li veig és que estem en campanya electoral. I a mi això em decep profundament, perquè crec que hi ha elements com
com la immersió lingüística, la llengua i el model educatiu de l'escola pública de Catalunya, que l'hauríem d'intentar apartar de la carrera electoral, que és legítima de totes les forces polítiques, però que no ens ajuda, sobretot quan tenim uns adversaris tan poderosos com els que tenim a Madrid. Quan jo escolto el PP a Ciutadans... Faran ofensiva contra aquesta llei. Ja ho han dit, que la portaran al Tribunal Constitucional. Per tant, quan jo escolto el PP a Ciutadans i a Vox, no entenc, sincerament, què és el que està fent Junts per Catalunya, perquè aquí tenim dos elements. Primer, la Llei d'Educació de Catalunya, que ja parla de quin ha de ser el model d'immersió lingüística i que el català ha de ser la llengua vehicular en el nostre país, i evidentment Junts per Catalunya ho sap perquè porten molts anys a les institucions, que hi ha una cosa que es diu la jerarquia normativa i que no pot ser que un decret de Madrid, com ells diguin, modifiqui una llei encara que sigui una llei autonòmica. Per tant, jo l'únic que li demano a Junts per Catalunya és que torni als consensos que hem tingut sempre a la societat catalana, que un d'ells és el de la immersió lingüística, i que votin a favor d'aquesta proposta, votin a favor d'aquesta llei, perquè em sembla que el que no podem fer és dinamitar una unitat que teníem entorn a la defensa de la immersió lingüística, que a més el Parlament de Catalunya ha sigut transversal durant molt de temps. Per tant, jo crec que aquestes coses les hauríem de cuidar. Un parell de qüestions més, senyor Mena. Què és aquest pla del govern espanyol contra la desinformació que es va publicar ahir? Sembla que per sorpresa el BOE. Diuen que pretén lluitar contra les fake news, però no ha acabat d'agradar pràcticament a ningú. De fet, quan el Partit Popular en va presentar un de semblant, la que a vostès no els agradava. No sé si al final depèn de quin costat estàs. Jo crec que hem de fer una reflexió totes les forces polítiques entorn a què és el que està passant amb aquestes fake news. Parlàvem abans del senyor Trump, és, diguéssim, el major exponent d'aquestes fake news, que fins i tot Twitter moltes vegades l'invalida alguns dels seus tuits perquè són notícies falses, i això ve del president d'un país com és Estats Units. Per tant, jo crec que sí que hem de fer algun exercici de reflexió i, per tant, tenir en compte la pluralitat d'opinions que hi ha en una democràcia com la nostra i treballar per millorar la qualitat democràtica d'un país, i en aquest sentit jo crec que és un dels compromisos que té també el govern de coalició. Acabem. Escolti, la Fiscalia del Suprem ha tornat a l'Audiència Nacional les investigacions contra Pablo Iglesias. No sé com ho veuen vostès, perquè sembla que ha sigut un altre dels casos que, en aquest cas des de la judicatura, s'ha acabat girant en contra de Pablo Iglesias quan inicialment era ell la víctima. Bueno, jo penso que hem de veure com acaben tots aquests casos. Podemos, per exemple, és una organització que té ja fins a 15 querelles arxivades, per tant l'han denunciat moltes vegades, però cap d'aquestes querelles ha acabat reeixint perquè han estat arxivades per la mateixa justícia, i el que hi ha al darrere, i a mi és el que profundament em preocupa, és moltes vegades aquest intent de polititzar o aquesta politització del poder judicial que tenim a l'Estat, que si mirem és moltes de les conseqüències de les situacions i dels conflictes polítics que vivim no només a Catalunya sinó també en el conjunt de l'Estat. Per tant, en aquest sentit, nosaltres el que estem treballant des del govern de coalició és intentar despolititzar la figura del poder judicial. Aquí hi ha qui l'està utilitzant per tapar les seves vergonyes. Estem veient com de forma barroera el Partit Popular intenta bloquejar la reforma de la cúpula del poder judicial precisament pel que la vol utilitzar per amagar la seva corrupció, i per tant ja vam veure com tenien la trama Gürtel per guanyar les eleccions de forma il·legítima i després la Critchen per intentar amagar que havien robat diners públics. Per tant, crec que tenim un problema a l'estat espanyol de qualitat democràtica que hem de resoldre i que des d'en Comú Podem estem posant tot el que podem per poder solucionar-ho. Moltes vegades també jo sé que ha vingut a explicar-ho el company Jaume Asens, que està treballant de valent per veure com podem fer net en el sistema judicial espanyol, perquè això té unes conseqüències que no només afecten a la governabilitat de l'Estat, sinó que evidentment afecten també a la qualitat democràtica. Doncs moltes gràcies, Joan Mena, gràcies per les seves explicacions i punts de vista. Veurem la setmana que ve, perquè això és dimecres i dijous que s'inicia aquest tràmit de votació d'esmenes a la totalitat. Després això ja passa a comissió, si prospera, lògicament, i després Senat, i potser a finals d'any hi haurà pressupostos. Jo espero que sí, jo soc optimista i espero que sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies i bona nit.